i mantinc el mateix sobresalt. Total, per 4 xavos que devem, això no és viure, Déu meu. Senyoreta, porta un cafè begut. M'ho pensava. Vejam. Bé, continua amb el que feies. Del metge que m'ha assistit. I què li dic jo ara? He fet tornar tantes vegades. Quines ganes tinc de no veure ni tu ni ningú. L'os de cobrador i no de tabac, precisament. Si n'hi ha per tirar el barret al foc, no et deixa ni un moment tranquil. Cobrar i cobrar, com si tothom estigués disposat a comptar-los. I amb allò, venen el paperet a la mà, quan menges, quan dorms, quan... Sant Roc, tu que ets advocat contra la pesta, lliure entre tota aquesta gent que en deixa viure i l'amarga de l'existència. Escolta, per què no al cel no hi ha algun truquet per fer-los desaparèixer d'una vegada? Va, posa-la en pràctica, posa-la en pràctica. T'ho demano de tot cor. Què fas? Pràctiques de crucificat. Què? Ningú. A un cobrador, veritat? El metge que t'ha anat a enviar per cobrar. Oh, és el dit. Sembla mentida. Com és així? De carrera siguin tan ignorants. Que per ventura no sap que avui és diumenge i que els diumenges es fa el descans dominical. Mira, ell només sap una cosa, que vol cobrar. Però que vingui a dir feiner? I li pagaries? No, però almenys demostraria ser un bon home, una persona molt educada. Encara no sabia jo que voler cobrar fos de mal educat. Ah, doncs ja ho saps. L'educació ha de ser correctes i no fer-se pesats. Ell ha enviat el rebut 23 vegades i 23 escàndols per mà. Això és tenir educació? Més mal que té bon humor. Bon humor. Mira, Carmeta, aquí és precís prendre determinacions. No sé pas quines. Totes les diré. La primera, prescindir de la minyona, perquè no en podem tenir. I segona, no aparentar més del que som. Ja volia dir jo, sempre amb la mateixa cançó. Però no comprens, que els primers enganyats som nosaltres. Però tu no comprens que en aquest món ets pel que representes? Tingues present que tu ets un empleat. I un empleat no pot viure com un jornalista. Ja em puc tirar el mandós a la lletra de ser un empleat. El coll net, la camisa planxada, els meus punts, la meva corbata, però el vestit esmolat a tot arreu, fins al punt que quan vaig pel carrer, totes les veïnes es miren en ell. Si sóc una mena de mirall ambulant, Carmeta! No recordo, tu el somries, és que ni el diumenge deixes viure I hi vas tu? És igual, perquè si tant hi vas tu com si vaig jo, tampoc ha de cobrar. Mira, ves-hi tu, no sigui que m'apugen el bosc al nas, que encara vaig un desgràcia. I quin poc explica tens? De 90 graus, per això no hi vaig, perquè no et cremi. No, ara no has sortit. Passi. Olor de tranquil·litat. Respirem. És en Daniel que pregunta pel nostre discreció. Va, noi, se li ha de ben poc com que no et tiri una maledicció. Carat, i això? Res, que t'hi tals per un d'aquests impertinents, enemics acèrrims del descans dominical i... Doncs no ho són. I Baldomer? Aquí dins. Qui ho sap que se'n va? Que es deixa? Se'n va de Barcelona. Et feu broma o què? Per bromes estic. Amb ell, 3.000 duros al mes que se'n van. Calcula si ho estem de broma. I ara mateix està preparat tot per anar-se'n. Parleu seriosament, doncs? I tant, i tant. I el més estrany és que no vol dir el motiu. Bé, vaja, que no m'ho digui ell mateix no m'ho crec. Carmeta, crida i se començarà. Sí, a veure si pot fer alguna cosa perquè no se'n vagi, Daniel. Doncs el naixement del nen està llarg i hem tingut moltes despeses. Carmeta, crida, però ja si així... Sí. Francament, em sorprèn el que m'heu dit. Baldomer, el demanen. Anem, Carmeta. Vejam si tu... Sant Roc, recorda que tens un deute, eh? No juguem. Capaç? Ah, és tu, Daniel. Et feia dormir encara. Avui és tan matiner. Escolta, és veritat que te'n vas? Qui pot dir? La Carmeta i el seu home, però és veritat. Sí, Daniel, me'n vaig. Em deixes de pedra. I per què? Tu ets un bon amic i vaig a dir-te el que em passa. Allà que m'aconselles i què he de fer? Xef,
Em trobo en una situació que no sé com sortir, Daniel. Tu saps que jo vaig estar a l'Argentina. Sí. I allí vaig fer una gran amistat amb un espanyol que, per anar al servei, va fugir deixant els seus pares i una germaneta molt menuda. I el que passa, els pares se n'anaren del poble on vivia. I transcorreguts 3 anys, quan volgué saber d'ells, sols pogué esbrinar que havien mort. En canvi, de la germaneta no ha pogut saber-ne res absolutament. Aquest amic avui és riquíssim i no té cap altra preocupació que de trobar la seva germaneta, a fi de fer amb ella el que ha de deixar de fer amb els pares. Oh, menys mal que se'n recorda de la pobra. Aprofitant el meu retorn a Espanya, em donar diners i m'encarrega que no fes altra cosa, costés el que costés, que de trobar la noia. Però clar, com que els diners és una cosa tan llaminera i tentadora, comprens. Comprenc. Li vares prometre que faries els esbrinaments del cas quan tu en realitat l'únic que feies era vinga a gastar i ell vinga a pessetes. Això ho corregué durant 4 mesos aproximadament. Però per por de que s'adonés de l'engany, li vaig escriure novament dient-li que havia trobat a la noia poc menys que en la més completa misèria. Et tornaríem ja calés, llavors. Cabalment. Fins que un dia li vaig dir que la noia havia enviudat i que si no li semblava malament, jo em casava amb ella. I què contestar? Oh, que li semblava molt bé, que no oblidava el meu comportament i que per tal d'atendre les primeres despeses del moment m'enviava 100.000 pessetes. Vaja, home, ara comprenc la fortuna que deies que havies fet a l'Argentina. Esclar que no s'acabava mai, que faltaven calés, salvo 4 ratlles dient que la germaneta estava malalta, segur que li has fet passar totes les malalties agudes i per haver. Però l'estrany del cas és que no hagi fet que li escrigués una carta a la seva pròpia germana. Té por, sap que no es va portar bé amb els pares i mai no exigeix res. Vol que jo un dia la dugui allí i ella en persona donar-se a conèixer. Bé, i aquesta és tota la teva angúnia? Espera, que no he acabat. Ah, però hi ha més? Que si n'hi ha més, ara ve el greu. Aquest amic, dintre d'una estona, està aquí. No ha pogut resistir la tentació de veure el compte de la seva germana. I aprofitant un negoci que havia de fer, segons diu, ha vingut. Vaja, noi, això sí que té mal aspecte. Però, aviam, tu la vares trobar o no, la seva germana? Per una casualitat de la vida, si tu vols. Però sí, la vaig trobar A on? aquí, a Barcelona. Casada? Casada com d'home. I qui és ella? Ella no ho diries mai. Home, no, hi ha tantes dones que francament... Doncs és la Carmeta, La dona de Sisquet? la mateixa. Ufa! Jo no veig més solució que desaparèixer de mi. Tu què toques? Home, fa de mal donar un consell. Perquè el cas és que ell aquesta nit se'n va a Madrid, de Madrid a Càlig, on embarcarà seguidament perquè ell fa molta falta a casa seva, segons m'escriu. Així només estarà aquí una nit. Es veu que a més de les moltes ocupacions que té, li fa una mena de cosa trobar-se a cop de la seva germana. Home, jo crec que té una solució a tot això. I llavors, Daniel, parla perquè més s'estimis. Sí, home, sí. Tu l'agafes en Sisquet. Li promet 50.000 pessetes per tal que Carmeta passi per dona teva. Ell se'n va aquesta nit a Madrid, tu li treus el que puguis i assumpte arreglat. Sí, però com li dic d'en Sisquet que em deixi la dona? Francament, no m'acabeixo. No? Ara veuràs. Què vas a fer? Li diràs Sisquet, acurats com estan de peles. A la que veixin 4 durs accedeixen immediatament. Si no hi ha temps de res. Si és que ell, el germà, ja deu trobar-se a la nostra ciutat. Cisco, Sisquet, vine a fer-nos el favor. El que és, si no ens decidim de seguida, no hi ha remei. Ara, tot explicaré, si la cosa surt bé... Tindràs comissió, no et preocupis, home. Quina mana! Veia Sisquet, aquí l'amic pel Domènec vol parlar d'un assumpte. Demà, Daniel? Sí, he quedat amb la promesa i no m'ha agradat fer-me esperar. Vaja, adéu-siau. Bé, Diràs? anem a parlar de què és, Sisquet. La teva situació... Sigues. Oi que és molt apurada? Home, et dono punt negar-t'ho. Vius massa prop meu per venir-te mentides. I són moltes facetes? Home, què et diré? Però qui no té cap, sí, realment són moltes. Ara, però qui té alguna, no res. A 100.000 pessetes quedava tot resolt, ja veus. Doncs, si tu vols, jo et salvo, Sisquet.
Parles seriosament? Com no he parlat mai més seriosament a la meva vida. Vine al meu braç, Baldomer. Tu ets el meu pare, el meu germà. Tu ets l'arbre genealògic de la meva família. No estiguis, que vols que faci per correspondre el teu favor? No estiguis de mare. Molt poc has de fer. Concedir, sigui el que sigui. Doncs vull que em deixis per avui tan sols una cosa que tu tens. Una cosa que jo tinc. Una cosa que jo tinc. No serà pas aquesta corbata, perquè si és així, ja està a la teva disposició. No, no és això. Ah, no? Doncs demana. Vull que em deixis la teva dona. Què dius? No, secret. No és la dona. Espera, que no he acabat. Com que no? Encara pots ser un més? Home, em feia fresc, però no fins a aquest extrem. Vols tenir una mica de calma? Ella no hauria de sortir de casa per res. No, vestís jo i em mira prou, no? Tampoc no estaré aquí per veure tot el que passa. Deixa la dona, Sisquet. Salva'm. Que et deixi la dona i que el damunt em quedi aquí per veure tot el que passa. Mira, Baldomer, vés-te'n del meu davant si no vols sortir pel balcó. Escolta, que no és el que tu suposes, atén. Te'n vas? O això és sentencia. Te'n vas? Sí o no? Què són aquests crits? Que us deixeu una tragèdia. L'estem fent, Carmeta! L'estem fent! Aquest home és un deshonorat. No et posis així, Sisquet. Que ho podré saber. No mai! La teva sensibilitat no pot saber de la monstruosa proposició que acaba de fer-me aquest mal company. Vés a saber si ella no se vendria més aviat que tu. Ella el que faria seria ofegar-te. Però digueu-me, Doncs que el senyor, aprofitant-se de la nostra acurada situació, volia que cap de les pessetes jo li deixés la dona. que li deixés la... Home, em pensava que es tractava d'altra cosa. No ho pot fer. Quants diners són? Faci el favor de deixar-me No explicar, cal, Carmeta. no cal. Carmeta! Ja pot donar el diner. Sant Corneli, per favor. Calla, d'acord. Tu prens la quantitat que et donarà el senyor i compleixes la paraula donant-li la dona. Però com que jo no estaré conforme amb el que heu parlat, he dit que és cagat per la vergonya. I aquí no passa res absolutament. Respiro. Apa, esquita diners. Perquè això un home digne no fa, Això és propi d'un malvat, el qual una dona com jo, el més que hauria de fer-li és arrencar-li la llengua. Ai, Baldomer Carabràs, fes-me cas. Vés-te'n, mira que li conec la sensibilitat, No me'n vaig. I vostè, senyora, que ho tingui a suggerir. Jo estic molt lluny de pensar el que vostè suposa. I si després de posar atenció creuen que m'he d'anar, aleshores sí, ho faré. Què fem, no portem? Ai, dit que no justifiqui un redament el que pretenia. Comença, si vol. Gràcies, adeu. Una vegada que em vaig trobar molt apurat, vaig demanar amb un amic que tenia a l'estranger, amb la creença de que mai no vindria per aquí, una certa quantitat elegant que la necessitava per casar-me. L'amic em va atendre. I jo al seu dia vaig tornar-li els diners. Coincidències de la vida fan que avui aquest amic es trobi de pas a la nostra ciutat i que tinc un gran desig de conèixer a mi, de casar-me a mi i conèixer la meva muller. No ha d'estar a Barcelona més que una nit. Si consenten que jo presenti a vostè com a dona meva, els hi dono els diners que es trauran de la situació difícil que estan travessant. Si no consenten, jo, per no haver de passar per la front d'haver-me enganyat, me'n vaig ara mateix d'aquesta casa. Home, haver dit que es tractava d'això. Si no em deixava parlar... Això és molt diferent. Jo, com que he vist un home tan desesperat... No veus que sense ni més es despenjarien que li deixi la dona, però ja el que havia de fer. I diu que només estarà aquí una nit. I no tornarà mai més a Barcelona. Home, en el fons resulta divertit. Sí, sembla una comèdia. I ja m'hauria de pensar que li prendrà el pèl al teu amic. Aleshores, doncs... Esteu conformes? Sí, home, sí. Doncs m'arribo volant al port, aviam si ha arribat el vaixell. Em sabria greu que... Escolta, tu! Cuidado que està. Et deixo la dona sense cap opció a premi, I quins acudits, tu també. Oh, veuràs. Fuig, home, fuig. Ara, sobretot, anem alerta. Bé, fins aviat. Veiem si hi haurà fet tardi... Veus? Sortirem dels nostres compromisos i a sobre farem un trip de riure. Mira que tu dona la... Carme, Carmeta, Què vols?
ves que no oblidis ni per un moment que jo sóc el teu veritable marit, No juguem. I ara, tu creus que... No, home, no. No permetis pas amb el Domer per tal de demostrar que és la seva dona que es pensioni gens, I ara, tu creus que ell s'atreviria... Oh! No, que tot tu ets. Tot ho seria després, perquè seria molt dolorós que davant meu, tu i ell, o ell i tu... No. Oh, mira, ja no tinc tantes ganes de riure. Em sembla que això va ser una estona molt amarga. I no siguis així. Mira, aquest permet pertany únicament i exclusivament al meu marit. A quin? Perquè ara en tens dos. Al meu, a tu. Ai, estic nerviós. Mira, escolta el cor. I mira el pols. Carneta, Què vols? jura'm que Però que no t'ho havies prestat en broma abans. he recapacitat, perquè jo estic pols per tu. Ah, una cosa. Acostuma't a no parlar-me de tu. De mi ja em desprècies? Vull dir que em tractis de vostè, que no em protegi. També això? Ai. No és que tu passes a ser el disfresser ara. Jo sóc el teu marit. Tu ja no és res. Carneta, no passis bromes. Sempre seràs un innocent. Maria, vine. A mi sembla que aquesta és capaç d'enviar-lo tot a rodar i adéu pessetes. I això és que no, Ai, que m'hi va passar aquest temps. Demana la senyoreta? Sí, això et sabem el que et vaig a dir. Tu veus el senyoret? Veia quina pregunta, que no l'he de veure. Vull dir perquè t'hi fixis bé. I des de molta estona mirant-me. Vull dir que tu ets. Vull dir que posis atenció en el que et vaig a dir. No ho entenc, senyoreta. M'entendràs d'aquí un moment. Atent. El senyoret no és el meu marit. Què diu, senyoreta? És el rega, senyoret? El meu marit és el senyor Baldomer. Què diu ara? Oh, com és el món, llavors sigui. Que el fill és de tots tres? Però no la llengua, noia. El fill és el fill meu. I em porta no sigui que faci alguna Ai, quin desgràcia. poc calent que tens. Vine, que t'ho explicaré. No em va, havia jo vist. Tu aquí, si no dius el que has vist aquí mateix. Ai, res! El senyor Baldomer, que estava tot pensatiu, tot que ficat. Només això? Què volies que veus, beneit? Bé, jo que trigarà de passar aquest temps. Me'n vaig a parlar sols amb la meva consciència. Veiem si així se'n calma l'emoció. Així és, doncs, senyoreta. El senyoret no és... Mira, vés a obrir. Ah, escolta, si és de casa em crida, si no digues que no hi som, Ah, i després vinem a veure, sents? No ho he dit mai. Com enganyen les persones? El dia que tornis a fer això, acabarem malament. Perdona, Maria, però quan un va per caure, no mira bé on s'agafa. Sap? Procura mirar-ho i procura no ensupar amb tanta facilitat. Que ho fa que mai sempre ves quan taula el senyoret. Digues. És que tu no podràs creure, però si s'agafa, me comença a rodar a cap, a donar voltes, tot i m'ha matit d'agafar el primer que trobo. Que sempre sóc jo. I bé, perquè el meu cel ve cobert de tant novel·let avui, Està bé, Tonet, digue'm, per què vens? En primer lloc, per veure, per mirar el meu record, han de dir, el meu caminet de les lunetes d'aquest ull que m'entén boig. I després aportar-s'hi aquest mig quilo de sucre a la terra de mestressa que t'havia encarregat. Està bé, no amb el sucre ja no pots anar. Encara no mirat el mirall. Què ets passat? I bé, Maria, què passa? Ves en tu un aire de mal mort estrany. Em passa Tonet, que creia trobar-me en una casa de persones decentes i m'han enganyat. I creu que si no fos per la voluntat que professo el fill del senyoret o de qui sigui, avui mateix m'anava d'aquí. El fill de la senyora o de qui sigui m'agrada el cap i ara d'una manera diferent, saps? Tu saps qui és el marit de la senyoreta Carme? Esclar, el senyor Francesc Encisco, com la diu el Sant Mit, Encisquet, com l'anomena familiarment. Doncs estàs equivocat. El marit de la senyoreta Carme és el senyor Baldomer. Espera, que No, No, si ara m'envolta de veure. Com has fet anar tot això? On el marit de... m'ho ha dit la mateixa senyoreta. I davant d'ell, no em pensis, Però això és veritat? Mira que si ho és, que li he preguntat al senyoret i aquest, sense donar-li gens d'importància, me diu aquestes són coses del món. Llavors, aquesta pobra criatura de qui és? Potser de tots tres? Crec que estic cantada per agafar-lo i endur-me'l. És molt trist un enterrat així, visqui un bicho de totes els estrucos.
No, això no pot ser. Ja t'estan anant d'aquesta casa. Que no siguis planada, vale? Vull que visquis entre persones decents. Només ho sento per al nen. No viene que parli de la dignitat per molt de tot. Aquesta tarda, quan se'n vagi, hi seguirem. Jo, que me les faria tan mirat, tant perquè t'esquís de la gent. Fes, i de passar l'obra. Jo, que creia que aquí era tanta la felicitat que regnava. Que les hores resultaven ocultes i dolces com... El sucre! Més que el sucre, com la mel. Que em donis el sucre, no sigui que li tampoc. És que estic boig i m'ha sorprès el que m'acabes de dir. Bé, Sant, corre, que tornem a trucar. Estic mort, no n'hi pas de mel. Qui serà? El senyor Baldomer i un altre senyor. Me'n vaig, no vull saber més misteris. Passa, Raül. Ets a casa teva. Quina estranya sensació. Per fi vaig conèixer la meva germana. I és el que t'he dit. Pensa que tots els metges m'ho han fet present. Evita impressions que li puguin costar un disgust seriós. El primer interessat que a la meva germana no li passi res sóc jo, Baldomer. Tu només has de dir Raül i no has de tenir por. La veus? Passem el dia junts i quan siguis fora l'anirem preparant per explicar-li tot. Se li agrada molt bé aquest... Res, que ho ets 50-10, amic meu. No diguis això, fes el favor. El que sento és que certes necessitats, certes privacions no permetin fer el que ella mereix. És tan bona, la pobra. Ni una paraula més, ja t'ho he dit abans. Afortunadament, puc i vinc en condicions de fer-vos feliços. Deixa'm fer el que tinc l'obligació de fer per la meva germana i serà un nou favor que et donaré. Sí, però tu ja comprendràs que jo... Res, ni una paraula més. El que vull que comprenguis és l'ànsia que tinc per veure-la. Ho comprenc. Mira, primerament em presentaré en Xisco. Xisquet. Com que ets a casa teva, has de conèixer tothom. Bon dia. Bon dia. Xisquet, el senyor Raül, aquell íntim amic meu de l'Argentina, aquell del qual he parlat tants cops. Servidor. Un bon noi. O és un germà, que com que no té ningú al món, el tenim a casa de displacer i el considerem com de la família. Tan a gust. I el gust és meu. I des d'ara compti un amic més. I vostè també. I ara, Cuita, presenta'm la teva dona. Tinc ganes de veure't. Vull saber si és veritat tot això que m'han dit d'ella. Està una mica desmillorada. Els sofriments acaben molt. N'ha sofert? El camarer, que li agradava el mar i de tant en tant, un pens... Criminal. Ai, que això comença malament. Jo sempre l'he dit a ella. Si aquesta xicota em viudés, tot seguit em casava amb ella. Ho deies, Xisquet? Sí. Sí, com deia, sí. I és que té molt bon cor. Molt bon cor. Presenta'm a la Cuita. Hi ha homes que ni amb gros no paguen. No troba vostè? Sí, senyor, sí. Xisquet, si fossis tan amable de dir a la meva senyora que surti... Que surti. Sí, home, sí, no faltava més. Carmeta! Senyoreta Carmeta! Surti! Que no demana el seu marit! El porta va com unes venedores pel document. I es present el seu estat. Surti! Sí, el seu marit la demana! Ara surt la teva dona, va document. Gràcies, Xisquet. De res. Veu, Carmeta, com tot arriba al món? Aquí tens per fi el bon amic Raül, el que tantes ganes tenies de conèixer. Com està? Molt bé. I vostè, Carme? Bé, com a mi, No s'estranyi que la miri tant. El seu marit em parlava tant de vostè en les seves cartes quan m'escrivia, que francament tenia els vius desig de conèixer-la. I veig la satisfacció que no exagerava gens. Moltes gràcies. Però i per això me la maneta ben agafar. Sembla que comencem molt malament. S'ha quedat curt, Molt curt. És millor 1000 vegades l'original que no pas el retrat. Allà on estava vostè, es veu que encara no hi han arribat els gustos moderns, no? Per què ho diu, això? Perquè aquí, per qüestions d'higiene, va desapareixent el vici de donar-se les mans, sap? Digui, això no hi pinta res. La higiene, en aquest cas, no hi pinta res, amic meu. Quan un afecte és sincer, tot hi escau. Segons de la senyora, ja l'hauria passada, jo crec. Segons on no ho sé, però aquí no intenti gaire, El gravat en català és una mica nerviós i es podria guanyar un poder. Raül
Les desfores els nostres costums. Veurà, jo l'he vist. Gràcies per l'advertiment. No hi ha de què. Et felicito, Baldomer. Estic admirat que tens una esposa tan maca i tan simpàtica. Em farà posar vermell, senyor Raül. I em farà posar groc. Què és això, senyor? Escoltem, Raül. Suposo que la nostra antiga amistat es podria fer extensiva. Què vols dir? Home, que hem de protejar-nos tots tres. Ah, sí, home, sí. Sí, home, sí. Visca la llibertat. Tot bé a Catalunya és dels catalans. Ai, què? És a dir, si vostè ho consent. Per mi... Amb una dona així, se la força ha de ser feliç, Baldomer. I ho soc, Raül. Si no fos que... Res, no et preocupis de res. És que, avorrat d'un amic... Res, jo no sóc un amic. Sóc alguna cosa més, siguent així que una abraçada i a callar. Carme, tindries inconvenient segellar la nostra amistat amb una abraçada fraternal? Va, suposo que el teu marit ens serà pas greu. Això és massa sobràs. Home, jo crec que... Per mi, el millor que pot fer és deixar-ho fora. La pau del matrimoni no s'espatlla per no res. I quina greu fora, que jo no com és en Baldomer, Però no en aquesta ocasió, amic meu. Carme, dec sense cap mena d'escrúpol aquesta prova de lleial i franca amistat. I considera'm un germà. Ai, la mare, aquest nano sortirà d'aquesta casa sense diners. Saps que aquest senyor és una miqueta primirat? És que abraçar la dona als nassos propis del marit aquí a Barcelona fa molt mal efecte, sap? Però no en aquesta ocasió. En aquesta i en totes. Digui que si la Carme fos l'esposa de vostè, qui sap el que hauria passat? No facis cas, és un bon noi, és que... Bé, escolta, Baldomer, mira, he deixat un maletí a l'estació que voldria treure una cosa de dintre. Si aquest senyor fos tan amable i si volgués arribar... Perquè deu voler enviar aquesta pinta ara. Si és que... Si fossis tan amable d'arribar-te fins a l'estació... Sembla mentida que tu em diguis això. Sembla mentida que et diguis això. Home, si hi ha inconvenient... Inconvenient no, però tinc els peus delicats, no puc donar un pas. Bé, ja hi anirà la noia, de seguida la crido. Maria, vine. Jo aquí, de sentinella. Mana, senyoreta. Mira, que el senyor vol enviar... Miri, faci favor d'anar a l'estació de França i en el mosso número 14 li demana la maleta més petita de les 3 que li he deixat. Li diu que sóc aquest senyor que ha d'anar aquest vespre al matí. Miri, li dono una targeta i així la coneixerà més aviat. Està bé. Algú més? Que cuiti. Número 14, Està bé. Ni pas que el toco dels veig. Després d'un viatge tan llarg, potser vol descansar. Hem quedat que sortejaria, Carme. Bé, ja m'hi aniré acostumant. No em canso de mirar-me. Escolta, i per què no hi ha un cop de cap i riu-me l'Argentina? Aquí va que se m'endú la dona aquest. Ni al costat no es faltaria de res. Bona estrella per això. Primer la fan amiques abans de pujar al vaixell. Oi, senyora Carmeta? Ui, el mar em fa horror. Veu, seria perdre temps intentar-ho. Saps que el teu amic s'interessa molt per la teva esposa? és un bon noi, si és que... Sí, sóc un bon noi. I de confiança. Bé, si no vol descansar, potser es vol posar comoditat. Això sí veus, però m'hauràs d'acompanyar. Desconec la casa. Oh! És una casa molt petita! Totes veu des d'aquí estan. Miri, allí hi ha el lavabo. Anem, jo t'acompanyaré i així parlarem una mica. Vol que parli amb franquesa? Mira, quan acabo de conèixer una persona, me sap que separar-me al seu costat. No em canso de mirar-la, veu. Miri que la respectem totalment l'ànima. Ja ho crec, ja ho Si crec. vols rentar una mica, Amb permís. sense conflictes, home. Això és impossible, Carmeta. És una mica més de paciència, home. És que si la persona et fa bé, et dic que és de vivent. Ja, aguanta el tipus en tota resignació. Que vol tutejar. M'estrega vidre, Sisquet. Que vol agafar la maneta i tenir-te la mitja hora. Aguanta més, Sisquet. Que vol abraçar. No té pas manies, ho fa. I jo el teu marit aquí veient-ho tot i mossegant els punys de ràbia. Com si no fos res. Com si no fos una cosa sagrada. Serà qüestió de només unes hores, Sisquet. En unes hores poden passar moltes coses. En unes hores a un home li poden sortir banyes al forn. Alerta amb les paraules, Sisquet? I això és allò que deia que no hi ha tant. Mira, jo ja et trenco, ja veus. És que tu Jo què? trobo que dones massa importància a coses que no en tenen. M'agrada això. Potser tu penses que ha arribat l'hora de l'amor lliure, tu. No ha arribat. Tu n'ets segat, no hi ha manera de fer-te entendre.
Mira, m'estiu més marxar per no enfadar-me. Va, queda't amb els teus mals partits. Així estem! Així estem! Ai, si és que... En quina valor és deixar la dona a ningú? Si de vegades, sense deixar-la, te la pispa, com no serà venir el marit? I això que deia que riurien tant, i que li patia amb el pèl. Em sembla que és a mi que me'l pren el pèl. Em sembla que ja m'he quedat alt. Unes carmetes, és que... Té volada que li fas regranxa, pot ser... Home, és que li he de fer uns apartiments. Jo també te'ls he de fer a tu. Que vols? Dir-te que ets un fresc. Home, I si no procures evitar que aquest subjecte s'aprofiti de la meva dona, aquí passarà una cosa molt greu. tingues una mica més de paciència. Vapor amb un dolent. El marrec. I de veritat, que l'agafi de seguida, fes el favor. Amb això li contava jo. Que no pot plorar el nen. Sí, però cal evitar per sentir el meu amic. Per què? Perquè els 3 mesos de casat no puc pas dir que tenim una criatura. Que vols com un nen, si pot ser. Ui, que no se n'adoni compte senzillament. Agafa el salvan, que no et sembla greu. Com li preneu el pèl al teu amic, Mira, jo et diverteixo d'allò més. És el mateix. A veure si l'has sentit i tot ho engeguem a rodar. Em faltava més que el marrec. Aquí se m'haurà corregut d'arribada. Per qui és això? Entra i dono aquell senyor que et trobaràs al lavabo. Escolta, Maria, la senyoreta no t'ha dit... Estic assabentada de tot. Així? No cal que t'expliqui res. Ja sé prou dir massa! Quin dia més llarg serà el d'avui? O n'hi ha molt, que ja tinc ganes que sigui fora. Deixa'l a qualsevol lloc. Sembla mentida que pot l'aigua. Te'n tires dos grapats d'aigua a la cara i ets un home nou. T'has rentat de pressa. El tindràs al baldomer. Que feliç m'has fet, el baldomer. Però... m'ha semblat una cosa aquí dintre, com si fos una criatura. No, que... Segur que no ho era? No. Mira, la teva confusió i el teu nerviosisme m'ho diuen tot. O sigui, 3 mesos de casats i un nen. Sí, Però no és vostre. Ah, no és vostre? Doncs de qui és? de la noia, de la minyona. Ja el teniu aquí? Jo no volia, saps? Però la teva germana té aquest cor, per tal d'evitar-li la front, l'ha recollit a casa. Quin pes m'has fet a sobre, Baldomer. De veritat, no t'he d'enganyar de seguida ni fer males suposicions. Ja comprendràs que jo no m'hauria de posar... No m'agrada cobrir, al contrari. No, ben fet, ben fet. Pensa que no obstant s'ha d'anar molt alerta amb aquestes coses. Què vols dir? Que a vegades porten complicacions. I això amb la noia? 17 anys. Caram, com està, home? Escolta'm, aquí penso. Tindria anar a Madrid a enviar un telefònim. Podria anar un moment. No de gust. Però sàpigueu deixar-te soles amb la teva germana. Mira, per això no has de tenir por. Te donaré l'adreça. I mira, aquí tinc l'adreça. I els dius que avui matí t'arribarem allà. Vols diners? I ara? Bé, fins d'aquí una mica. Però... Res, no triguis i no tinguis por. Mira tot el que maco ell, Home, què és protector de la Santa Infància, vostè? Fas una pregunta, està clar que ho soc? Me'n n'alegro. Això denota que té bon cor. Bon cor. Home, naturalment. Procurar per una criatura que no seva, no em negarà que això tenir bons sentiments. No, si havia que per una desgràcia. El pare d'aquesta criatura segurament és un poc vergonyat. El pare d'aquesta criatura! El pare d'aquesta criatura, perquè ho sàpiga, sóc jo. Has de llegir calent amb el competentes, Vostè?
Vostè? Perdoni. Sí, jo, per què? Què passa? De manera... No, és que no ho sabia. Vostè és el pare, així? Sí, però m'entens que t'ho he repetit una altra vegada. El pare d'aquesta criatura sóc jo! Bé, sí. Maria, prena'm el nen. Caram, també em podia avisar que era el seu pare. Massa paciència que ha tingut d'aguantar tot el que faria dir. Aquesta parella té molt bons sentiments. I el passi que no tingui cap complicació per aquest concepte. Si pot sentir el nen. Vostè no, Carme, encara per sotegeria. Ja m'hi aniré acostumant, falta de costum, fa poc temps que el conec. Jo, veus? Sembla que et conegui des de tota la vida. Jo voldria que et conviessis a mi, que em tractessis amb més familiaritat. Ja m'hi aniré acostumant. I per què no comences ara? Què li diré? Costa una miqueta. Tots dos sols. No ha de costar-te gens, Carme, no ha de costar-te gens. Tinc el pressentiment que tu i jo serem molt bons amics. És a dir, crec que tu i jo serem alguna cosa més. Què vol dir aquest home? És aquest no torna a l'Argentina. Et porto com a regal de noces una adés digna d'una gran senyora. Jo li agraeixo molt, però a mi no m'escauen de joies tan bones. No puc acceptar un regal de tant de valor. Ho acceptaràs perquè és gust meu. No, de cap manera, vostè... Està jugant per moments la vida. Vostè no, tu, parla de tu, per favor. És igual. No és igual, Carme, no és igual. Ja comprendràs que acceptar un regal de tant de valor Aquesta també juga la vida. no està bé, que diria la gent. Home, tens raó. Mira, farem una cosa. Li donarem al teu marit i que sigui ell el que té el saquí. Ai, Carme, si jo et pogués obrir el cor... Si el poso en el cap. De totes maneres, vull saber si és el teu gust, si t'agrada. El vaig acceptar de seguida. També, que podrà aquest home de mi. Sí, ella podia obrir el cor, Un regal. Tutejant-vos, que sereu més que amics, Vine aquí, traïdora. Tu ets aquella dona que em volia tant? Tu ets una dona lleugera, frívola, un camp de pardalets. Mira el que dius, si és que és. Dic el que mereixes, ho sents? Hipòcrita, força. Al final faràs que m'ho prenguis seriosament i que això s'acabi com el rosari de l'Aurora. Sí, amenaça. Hipòcrita, falsa, traïdora. Jo no puc consentir que dubtis de mi. I jo no puc consentir que... M'estàs ofenent massa i no t'ho toleraré, ho sents? Mira, Carme. Quan es dubta d'una persona és que no se l'estima. Està bé, Carme, no dec ofendre't. Perdona, però és que s'ofreix terriblement. No puc consentir ni que em miri. Va, Carme, em vols donar una abraçada en senyal de perdó? Va, ho serà maldat. Faci el favor de deixar-me, faci el favor. Però això ja és el colmo de la poca vergonya. No en té prou amb la criada que sobre ha de vosaltres buscar-s'hi d'un amic. Aquesta cosa que acaben de cometre està molt mal feta, Però que molt mal feta. Home, no! Res, aquesta dona se l'ha de mirar com si fos la seva mare. Un home que gusta de confiar-se en un amic és un canalla qualsevol. Escolti, senyor meu. No escolto res, jo. Quin crèdit i quin valor poden tenir les seves paraules. Ara és quan li faré mal al xerquet. I no l'agafo el conyet que faig malbé, perquè no sé quin sant m'ha de fer. No, si encara és allò que m'ho pagant a mi. On s'ha vist una cosa en blanc? Què passa? Què passa? Cada matí s'està dient aquest home que passa. Que jo tregui. Ja m'agrada veure com fa. Sí, i si no... Però... Què? Si no pas t'ho faré jo, Però jo no faré per la porta, Jo faré pel balcó. Persones així del carrer, al carrer. Però també que això... Res, canalla, al carrer, al carrer. Que això... Fora d'aquesta casa. A mi de casa, a mi! No, si jo el mato, no cap de dubte. Deixo córrer, home. Ho deixi córrer? Tampoc no hi ha per tant. Que no hi ha per tant? No m'agrada que et dit de tot, tota la culpa la tens tu. Jo! Sí, tu. La vehemència et perd. Cal tenir una mica més de calma, una mica més de cultura, una mica No més de... segueixis. Crec que no n'hi havia per tant. Que no tinc raó. Que sóc vehement. Que no tinc cordura. Hauràs canviat una cosa d'això. Què ho sé? Digui la veritat i que me'l més s'apanyi. Però si els que ens haurem d'empenyar serem nosaltres. Tornarem a quedar afectats al treball del mai del coll. Però escolta, hi ha dret el que s'està fent. Un marit ha d'aguantar que li abracin la dona al davant mateix. Fixa-t'hi bé, al davant mateix. I
que damunt de propina o treguin d'empentes al carrer. Si mires tan prim, a mitja edat no hi veuràs, què? Però que no veus com l'excusa de l'amistat, aquest mano s'aprofita. Mira, jo només veig que ara tenim ocasió de sortir de l'estat d'unió que ens trobem i que no ens sortirem per culpa del dimoni. Ara ho has dit, del dimoni, i jo no m'hi vull semblar gens aquest personatge. Jo sí que tinc paciència per aguantar les barbaritats que dius. Ni jo que m'entenc d'aguantar tot el que aguanto. I vaja, que no ho aguantaré. No i no. Molt bé, doncs tu mateix, que t'ho adverteixo. D'avui endavant, tu t'entendràs amb el que vinguin a cobrar, perquè el que jo, quan senti tocar la porta, no penso per sortir i avançar. Ho tens entès? Està bé? Has proposat que això acabi malament i ho aconseguiràs, noi. Sí, ara només faltes tu, treu-me de casa, si et sembla. Tu no et dones compte de res. O em dono compte de massa. No dis present. Una passió així difícilment se'ns tornarà a presentar. I em què et costaria de tenir una mica de paciència? Mira, hi ha una sèrie de maneres de no trobar-me bé. Pensa que d'aquí poques hores se'n va i salvem la situació. Què et penso? I era callar després de tot el que aquest home ha fet amb mi. Mira, jo t'asseguro que ell no et dirà ni mitja paraula més. I jo t'asseguro que si això dura... Sisquet, tot el que abans ha passat, oblidat completament. Convençut que no hi havia cap mala intenció. Si ben així que vinga la mà i tant vist com sempre. Doni la mà i dissimula. Si vostè sabés qui sóc jo. No em digui res, no em digui res. Escolta'm, Baldoví, crec que ja seria hora que partéssiu donar una volta per la ciutat. Després de tant de temps, gairebé ja no conec res. Carme, suposo que ens acompanyaràs. No puc, he de fer el dinar. El dinar ja el portaran de la fonda. Apa, arregla la tinença. Doncs, mentre ella s'arregla, vaig a posar de penjar el fusil. Però és que... Res, les hores que jo estigui aquí no vull que s'apagues al meu costat. L'honor que fem de l'honor. Què dius, què? No, que em deia que canvi del vestit i no desairi. Això, li deia que es canvi de vestit i que no el desaire. Naturalment. Ara no triguis que tens just. Aviat estic, no tinc gaire roba per canviar-me. Roba? Qui sap si ja ben aviat t'enxularà de roba? I roba bona, roba d'última moda. I l'honor que fem de l'honor. Doncs vaig a vestir-me, enteniment, Sisquet. Vols que es pensa el pobre qui al seu costat? Què? No trobes simpàtic, de veritat? Molt més del que vostè es pensa. Sí, Ai, com m'acabi la paciència. No hi haurà prou derrots en el món. Per aquesta dona jo sóc capaç de tot. De tot. Tant li agrada? Home, això d'agradar... Digue'm amb franquesa, home, jo soc molt reservat. A més, el marit no ho sabrà. En aquesta ocasió el marit no pinta res. Cada pintar, home, cada pintar. Espera, senyor Francesc. Sisquet, familiarment. Miri, ara que estem sols, voldria demanar-li un favor. Vejam si damunt voldrà que li faci de por. Digui. Miri, jo com tots els mortals tindré els meus defectes, però les coses mal fetes m'indignen molt. I a mi? Oh, jo sé que vostè és una bellíssima persona. Oh, si no fos així, quanta gent hi ha del món de la qual no s'encantaria ni gall ni gallina. Però ha de demostrar que és bo, ha de demostrar que és un cavaller. Però escolti, senyor meu, m'agradaria veure un altre en el meu lloc. Si el que li passa a vostè és una cosa corrent, si el que li passa a vostè li pot passar a qualsevol. Aquest home té la cara de fusta. Ara, que si jo em trobés en el seu lloc, faria el que fan els homes. I què fan els homes? Vejam. Què fan? Casar-se. Vostè ha de casar-se immediatament. Vostè ha de demostrar que és una persona conscient i digna. Un cavaller, ja l'he dit abans. Vostè es casa amb la Maria i res més. Però escolti, senyor meu. Res, tot inútil. Ja li he dit que a mi les coses mal fetes me sobreven i indignen. Que serà de la pobra Maria. Ho ha pensat bé. I tingui present que hi ha una criatura innocent per aquí mig. Una criatura innocent? Jo, per això anava, perquè si no, això no acabarà gens bé. El seu silenci ja no també bé cap a l'hora de compromís. Què No és sé què això? passa en aquesta casa, que ni se recorden del nen. El pobre està sense prendre ni qui sap des de quan. I la senyoreta? Ha anat a canviar-se de vestit. De vestit? Vaig a veure si vol res. Escolti, Maria, un moment. Voldria tenir unes paraules amb vostè. A mi? Sí, a vostè. Pobra noia, tan jove. Vostè dirà. Miri, Maria, les coses com més clares millor.
ho sé. Tot? Bé, i què és el que sap? Bé, m'explicaré. Vol fer el favor de dir-me en quin concepte té format el pare d'aquesta criatura? I a mi em pregunta això? Naturalment, vostè bé deu saber qui és el pare d'aquest nen. Miri, senyor, com a mi les coses també m'agraden molt clares, i he de dir que ben bé no sé encara qui és el pare d'aquest nen. Quina cosa t'he posat? Aquesta noia té la cara de fusta. Què li passa alguna cosa, senyor? Res. Ah, no, això s'ha d'arreglar. Qui deu ser i què li pot interessar tot això? Sí que m'interessa i molt. I crec que a vostè tampoc no tardarà pas massa quedar-ne convençuda. Ja li he dit abans que a mi les coses mal fetes m'indignen molt. I ho sé tot. Bé, deixem-ne de coses i faci el favor. Segui. Potser és boig? Segui, faci el favor. Per què he de seure ballant? Segui. No li portem la contrària. Ja sé què vol. En primer lloc, si no ho he entès malament, vostè quan ha entrat aquí ha dit que aquesta criatura estava sense prendre aliment des de sap quan. Miri, si vostè vol, jo ja no miraré. I ara, què diu? Però Maria, calmis. Fins aquí podien arribar les bromes. Què se pensava vostè? Que jo li dono el nen? Boig més que boig? Però Maria, calmis. Què hem de fer? Tampoc que a mi m'agraden els embolics i en aquesta casa n'hi ha una sota de cada rajó. Ara, que a mi em sembla que aquesta mena de noies, entre la pena i la desgràcia, els que enterboleix el cervell. I acaben que no saben el que es diuen. Ara, que això ho arreglaré, No faltaria més. Que no obre ningú. Passi. Sí, la senyora que està enfeinada. T'ho tornaré més tard. Però vol que li doni algun recado? No, és que voldria parlar amb ella referent a Maria. Referent a Maria? Sí senyor, referent a Maria. Que vostè també estava al corrent de tot, vostè? Està que l'estric i per la carrer amb vostè a vol ignora. No senyor, si precisament fa moments que jo tractava de donar-li solució. El que passa és que a vegades les persones perden el coneixement i fan coses que no són conformes. Aquesta? No, ja que t'ha de conforme. No senyor, però ara el fet ja no té remei. I el que cal és donar-li solució de la millor manera possible. Ho veig difícil, francament. No fa gaire ni greu, Sant Miqui. Tinc molta mandreta, això. I com que en Cisquet ha fet el mal, o sigui que ell és el pare de la criatura, no faltaria més. Jo els agafaré tots dos i els faré fer el que té l'obligació de fer. En Cisquet es quedarà amb ella. Que el senyor Cisquet es casarà amb ella? Sí, senyor. O ell s'hi casa, o jo deixo de ser qui soc. Ja veuré. Quin escàndol! Així és que ella no és casat amb cap de dos. I com que en Cisquet ha fet el mal, o sigui que ell no part de la criatura, en Cisquet podria fer el deure. No faltaria més. De manera que el senyor Cisquet és el pare. Home, tu no ho sabia. Que va dir, m'ha fet un garbús que a mi això mateix m'entén. Es casat amb mentida, la senyora Carme. Hagi fet el que ha fet, veritat? Jo mai l'hauré cregut d'ella. Esclar, com que es necessita la negació d'una santa per fer passar per fill seu, un que no ho és. Però tampoc és fill d'ell. Doncs aleshores, aquest nen d'aquí, Home, però no estava corrent, vostè. Ara no sap res. Que la diré, tots pensaven que aquest nen era de la senyora Carme. Però que no ho veu que feien per tal de quina riu de front a l'altre? I pensar que aquest nen vol tant la Maria. I esclar, quina mare hi ha que no vulgui el seu fill? Què diu? Home, això també em sorprèn. Així vostè no sap que la criatura és fill de la Maria de Cisquet? Fill de la Maria i de Cisquet. Bandits, lladre, poca vergonya. Ara ho comprèn per què la Moligreta vol portar a aquesta criatura. Bandits, lladre, poca vergonya. Vaig a deixar aquest paquet a la mina de dalt i quan baixi la diré quatre de fred. Bandits, No tinc res. Un altre
cosa? Bé, company, si no sap què li pregunten, digui-li en pau. Sí que estaríem bé. Què passa? Salut! Li faig una pregunta, ja molt m'amaro, sense tan sols signar-se a mirar-me, en plenes cales amunt. No faci que mal. Va molt que mal. Les persones han de tenir modos, saps? Sí que estaria bé. Quan em trobo un gent així, la sang se'n revolta. Té raó. Els modos, sobretot. Perquè els modos són els modos, saps? Naturalment. I per què no seu? Oh, i què fas, per ventura? Perdoni, no havia reparat. Està per una. Com no estic fet a pujar escales, saps? Escolti, aquí no viu una noia que es diu Maria. Sí, senyor. Ja em semblava jo que anava ben encaminat. Els papers no enganyen. M'han apuntat la direcció amb 5 o 6 bandes diferents. Llegeixi. En efecte, l'adreça és la d'aquesta casa. Oh, i aquesta altra. Home, no cal, és el mateix. Llegeixi, home. En efecte, és la mateixa. És el que m'has escrit, no m'ha enganyat pas. Però que no s'ha llegit, vostè. Oh, és que allò per entendre això m'ha sobrat pels ganxos, saps? Home, doncs si no hi ha temps res, per què em porta tants? Oh, miri, per si em faria un, tindre'n un altre. Miri, em duia 10. I ara en tinc 7. Doncs n'he perdut. N'he perdut 3. només. Home, sí senyor, si podria tenir que 7, sí senyor. Sembla que vostè vol enredar-m'hi. Jo? Pensa que no sé que de 7 a 10 n'hi van 3? Però bé, ja m'agrada ja tractar gent de la broma com vostè. I bé, I bé, sí, home, l'objecte de la meva visita. això mateix. La mare volia conèixer la casa on serveix la noia. Ben fet. I aprofitant que jo havia de vindre a Barcelona, doncs... Vagi dient. Que vagi dient què? Home, ho entenc. Aquest de vostè, si no he dit res. Home, La dona a fer broma. No senyor, no, entenc que vostè, per estar tranquil, ha vingut a Barcelona a veure la casa on serveix la noia. Caram, quin ull, company. Que tira les cartes, potser. Home, no sóc pas difícil d'entendre segons quines coses. La noia sap, escriu cartes a la mare dient que està tan bé. Que els marits aquí, el marit i la noia s'estimen tant. Entenc, entenc. Ja m'ho pensava, ja. Però clar, els pares han de ballar pels fills i ja està amb tot. La jovenalla avui en dia la sap molt llarga. Comprenc, comprenc. Sí, normal. I aquest és l'objecte de la meva visita. La mare sap, hi han arribat rumors de que la noia festeja. És clar, i la pobra està que no viu. Vol vindre aquí i saber, vol investigar, però clar, el que ha de venir aquí sóc jo i no pas ella. Perquè si és veritat que la noia festeja, jo l'agafo de l'orella i cap al poble falta gent. Sí que estaríem bé. Què troba vostè? Home, trobo... Perdoni, vostè és de família? No, home, jo sóc més. Més? Sóc son pare. El pare? El pare. El pare de la Maria? Sí, la família són els cosins, oncles i aquesta gent. Jo sóc son pare. Vicenteta? Ja l'he dit, si la noia té xicot, cap al poble falta gent. Perquè no sé si li he dit que nosaltres som uns homes molt mirats i honrats. Sí, això no m'ho havia dit, no? No, doncs li dic que som honrats i molt mirats. Ah, això sí que m'ho havia dit. I què? Si és veritat que no hi festeja, me n'emporto. Vostè què troba, que faig bé? De què, de repetir-ho? No, home, no. Dando-me-la si fa que festeja. Home, com li dic jo, aquest home tot el que passa. Quin compromís, mare de Déu. I li dic que em sap greu d'endur-me-la, perquè escriu de cartes dient que el marit i la muller s'estimen molt, que tenen un barret, que això sí, que ella estima amb un deliri. Oh, sí senyor. I és que té motiu per voler-lo. És una criatura que et fa estimar. Oh, ja ho crec. És tan sentimental aquesta filla meva. Es torna boja quan veu un barret. Se li veu, se li veu. Oh, Pensava que em deia que se'n veia alguna cosa. Bé, estic segur que amb aquest se li cau la bava. cabal, nen.
Com li dic jo que aquest home, això tindré que fer cop fort i dir-li tot. I què? Vostès què? Tot bé? Bé, bé. Escolti'm, senyor... Senyor Matafrafuga Pigafort! Va servir-lo! Sí, sí. Perdoni, miri. Vostè és un home? Oh, jo penso que sí. Jo vol que li ensenyi els documents. Vull dir que els homes ho demostren sempre precisament en les situacions difícils. Oh, si és així, pot anar allà a Cal Rafat i preguntar. Veurà com li diuen que soc un home de cap a peus. I també pot anar a preguntar allà on vulgui, No cal, no cal. És vostè qui amb el seu procediment ho ha de demostrar de seguida. Miri, la seva filla Maria... Està malalta, potser. Oi, quin disgust quan ho sàpiga la mare. No està malalta, la seva filla. Menys mal. M'havia espantat de veres, cregui. Miri, la seva filla Maria... Ha tret la rifa. Oh, quina alegria quan ho sàpiga la mare. No té la rifa tampoc. Doncs què? La meva filla Maria què? Que ha donat un mal pas. S'ha d'enlluigat un peu. Potser que s'hauria valgut. Miri, la seva filla Maria és mare, ja està. Què? Que la meva filla Maria... Dic que no és cert, això. Dic que no és cert. Ojalà podria dir-li que no és cert. La mato, digui'm on és que la mato. Vas un gran Matafaluga i Picafort. Un nom que no té cap taca al damunt. La mato! Digue-li a aquesta traïdora que surti immediatament. Només faltava aquest. Un Matafaluga i Picafort. Tingui compassió d'aquest home i vagi si li pren. Que surti, si no vol que jo arribi un escàndol de cafè i no m'ha de fer res, amb Matafaluga i el Picafort. Que surti! I qui és vostè, per exigir-ho? Veure. Que qui soc jo? El problema de la Maria. Entén? El problema de la Maria. Que aquest és el... Vine aquí, mi seductor! Que bo, aquest home. El teu pet amull! Calmi. Suggeti, que és boig. El despalasso! El trituro! Però esperi, deixi parlar. A veure si ens entenem aquí. El trituro no vull entendre res, vull el seu cap! No, deixi, que és boig. I al damunt m'insulta! El mato! Faci un favor, t'atendre. Quan ara pleguis no li broscarà la meva mà! Noi, què és el que passa? Bé-ho! Escolti! S'hauran entraponat aquests. I què farà la dona? I pensar que jo abans era tan feliç i ara sobresalt darrere sobresalt, angúnia darrere angúnia. I Raül, a l'infern! Sí, es sorprèn que parli així, doncs encara sorprendran més les meves decisions. La Carme no surt de casa, Baldomer. Ets molt desconfiat, sí, I el teu amic, molt fresc. Tingues una mica més de paciència, és qüestió de poc temps ja. Poc temps, Has de saber que he trobat el teu amic encandidat mirant carremeta i en preguntar-li si li agradava, m'ha dit que sí, que li agradava molt. Què et sembla? És a dir, una broma, home. Una broma, Que les vagi bé sabia aquestes bromes. A mi no. Després m'ha vist amb el nen de braç i m'ha dit que el pare era un poca vergonya. I jo no he pogut aguantar més i li dic que parés compte, que el pare sóc jo. Que tu li has dit. Tu diràs, és que per ventura, jo, el pare de la criatura, ho sóc un poca vergonya. No, però ni pro ni pa. Si et vols, el tanqui. I després per acabar de dur-ho tot, m'ha dit que me casés amb la minyona. Quin embolic! Clar, que jo li dic que el nen és de la Maria. I aquest li diu que el pare és ell. Creu-me, Sisquet, no et facis cas, és qüestió de poc temps ja. Escolti, fa dia no fa molt enigma. Si n'hi ha metges especialistes per al servei. T'entens malament bé? El meu no, gràcies a Déu. El d'aquell senyor que va venir vostè. Cregui, que necessita posar aquest tractament en seguida, Què et sembla d'això? Veies qui és. Figuris, que sabien que endestat que jo criava el nen i volia que en aquell moment jo, sap? I et deia poca vergonya a mi. Digue-li tonto. És que jo no estic per segurs que no m'eres de broma, Què s'ha pensat vostè? Però em vols anar bé?
Què? Te convences o no? Totes li agraden. I si pot aprofitar l'ocasió, creu que no la deixa perdre. Me'n convenço. Però ara m'interessa salvar la situació. All right. Te dic que la teva dona li agrada. Com que no és teva, tot hi va. Que la brossa. Que la brossin. T'has de fer càrrec de la situació i comprendre que no ho puc oposar. A més, no hi ha malícia. No hi ha malícia. Però hi ha... Però sense malícia. I sense malícia no es peca. Clar que no. Doncs mira, li dius al teu amic que el va desenganyar sense malícia i en paus. Això és molt diferent. Veien que vol aquest senyor. Diu que no està pas per raons. Què passa? Passa que ja estic dit que em vinc a l'amor a casa. Avui vinc disposat a conèixer-lo. A conèixer-lo o a fer que em conegui. Comprèn? Aquest faltava, per si era poc. Maria, vés a la teva feina, va. Com s'està posant la caseta. Com està el món? De manera que vostè Jo, sí senyor. pot conèixer... O fer que em conegui. Vinc disposat a salir d'aquí. Vol seure? Em va agradar. Vinc preparat. Duc tabac, duc un llibre, m'hi he acomiadat els meus. Això vol dir que si anirà com una nit, no em farà res cada una temporadeta. Comprèn ara perquè no sé. Sí, ho comprenc. Oh, gràcies, que està fet. Ara que... Què? Res. Vostè anava a dir alguna cosa. Què? Francament, que trobo que amenaçar no està bé. Té raó. No està bé amenaçar. El que estarà bé se no veurà. Ja per arriba, qui és el marit? Sant Roc, recorda que tens un deute. Què no diu res? Ah, sí, que ha dit... I és de veres que vostè... obraria? Que si és de veres? Vostè dient qui és el marit i veurà quan em faig de pregar. Que te la carregaràs. Però escolti, que en traurà de pagar? Donar-li una lliçó. Ja que no paga, jo el pego. Està bé, ja de paraules, Doncs encara que millor és les agarrapades. No sé, què és capaç de dir? Ben prou que ho veig. Bé, Què és? Se va? es pot saber qui és el marit. Veurà, no cridi. No cridi. Com que no cridi? Crido perquè tinc raó. I vostè seria capaç de mantenir aquesta actitud davant d'ell, davant del marit? Fins que no ho vegi a la casa de socorro no em quedaré tranquil. Tu, Aldomer, com t'estimes més anar-hi a casa dels socors? Acompanyat pel senyor o pel teu propi peu? Aquest és el marit? A què? Jo? Sí, si et sembla net, tu, home. Home, si és que... I s'està fent aquí el pagès. No hi ha malícia, si és qüestió de poca estona. No fossis broma, si és que... Per bromes, sí. Senyor meus, poques discussions i menys per l'abast. Jo he vingut avui aquí per cobrar, m'entén? Per cobrar! I si no et dóna la gana de pagar, què passa? Que què passa? Ara veuran què passa. Deixa'm anar, si és que, deixa'm anar. Que no subjectis, home. Què passa, senyor? Què és això? Res, que s'estan preparant per pres 5 anys d'aquest amic. Aquesta gent no m'ha estafat. A què? A què? Què se li deu? L'impost d'un matalàs. I quan és? Aquí té la factura. Gràcies, em sap greu. I ha de saber, sí senyor. I tingui present que no totes les persones que queden a deure són estafadors. Altra vegada no és una altra cosa que desgraciats. El comerç no està per sentimentalismes, comprèn? El comerç potser no, però les persones, si en lloc de punten en cor, sí que estan per aquestes coses. Res més. A mi donin diners i no consells. Miri, jo li dono les dues coses. Senyor meu, No acostumo a donar la mà als falders. Ben fet. D'aquestes d'aquesta de la mà i el dia següent pas la factura. Que ens coneixem. faci-ho bé. Faci en nom de Déu. Quina genteta que corre pel món. Va, no val pena parlar-ne més. I aquest, aquí callar. Però parla, home, digues alguna cosa. Veus el que portes tan trempat? Això és una pinta de marca. I sort de mi, Si no arribo a ser jo que he suscitat el poca vergonya aquell, el mata, el mata. Dóna les gràcies, almenys. Gràcies, Raül. De res, home, a mi em sap greu, és que no... M'agradaria que els vostres deutes fossin més importants, només pel goig de servir-vos. És l'únic deute que teníem. Com s'entén? L'únic? No cregui pas, Esther. Aquesta casa venen més cobradors que mostres un família. Doncs callar. No t'ha de fer vergonya ni la veritat. Mira que ha dit abans el senyor Raül. No sempre són estafadors aquells que queden a deure. A vegades no és una altra cosa que desgraciats. Doncs callar, i... Això no pot consentir que enganyis a un home noble com ell, senyor Raül. Ara mateix se'n convencerà de si ho és un mentider. Què vas a fer?
complir un deure sagrat. Pobra senyoreta Carme. Baixa a la botigueta, al forner, al sastre. Quina ratona li clavaré quan la replegui sola. No plegui. Vull que se'n convenci. Ara vas a sentar-nos a tots. Vull que se'n convenci. Vull que se'n convenci. Sí, què? Mira que la paciència se m'acaba i... Si tenia malícia, si és qüestió de poca estona, home. Mira, jo ja sé el que haig de fer. Mira, Baldomer, vés al taxi. No, i aniré a peu. Abans si no torni ja els tenim tots aquí. El metge, el sastre, el botiguer, a tothom. Que no sents que et diuen que no hi vagis. Baldomer, mira, no perdem temps i vés per al taxi. Acompanya'm, Sisquet. No et deixa el que necessito aquí. I ara què? S'aprofitarà. I jo, clar, no puc negar-me. Sisquet, veies el que fas, No hi ha malícia. No hi ha malícia. Mira, Sisquet, faci el favor de demanar-li a la senyora Carme una llista detallada de noms i de persones. Sí, senyor, mani el que vulgui. Que contenta que posarà la senyora Carme. I jo no compliré res més. Estic tan content com si fos jo que degués aquestes pessetes. Ara és com començo a trobar divertit tot això. Sí que estava bé aquesta casa. Pobra germana meva. Ja haver passat una vida plena de privacions i de maltacats. Sort que he arribat a temps. Gràcies a mi, tot es va arreglar. Què haurà fet el pare de la Maria? Que l'haurà mort a la droguer. Sento un enrenou. Sento un enrenou a l'escala. Què deu ser? Obra't massa lleugerament. El que sento no és haver-lo pogut replegar més bé aquell. I ara anem per l'altre. On és aquesta perduda? Que li vull posar les peres al quarto. Calma, calma. Calma, no l'he tinguda mai, no, calma. Doncs sí senyor, que n'ha necessita de calma. Perquè ha de saber que per culpa del seu atibular-se sense cap motiu, per poc de pot disparat com una casa. I jo un disbarat? Sí senyor, com una casa, ja l'hi he dit. Perquè ha de saber que el culpable no és aquell. Què? Que el culpable és un altre ara. Però Ho veu ara? Que el culpable està aquí. El pan de la pintura és aquí. qui és? Miri, és aquest que canta. Aquell que canta? Doncs se li acaba d'estar content. Ara cantaran davant seu, però la sabadesa! Calma, calma. Tingui calma vostè. Que jo ja buscaré la solució. No l'he tinguda mai, no la calma. Vostè va tindre tan sol. Que el resto ja m'hi miraré perquè la base arregli. Tinc molta mà dreta, amic meu. Que comenci a expedir-se al món aquest. Mami, que serà el negro. Que contenta que som de la senyora Carme. Reia i plorava tot al mateix temps. Doncs el que és tu no riuràs pas. Doni la nota i després ja parlem d'això i ja li parlaré de donar els diners. Han de tractar d'un altre assumpte. Vostè sap qui és aquest senyor? No, no tinc el gust de conèixer. I no, ja coneixerà ja. I no m'oblidarà mai. Serem amics, veritat? És tot capatxano. Bé, home, bé. A propòsit, amic meu, quin dia li sembla que fem el casament? Ah, quin dia? No ve pas 10 anys. Sap? He tardat en casar-me amb la minyona. Què? Què li sembla? Que a mi què em sembla? Déu meu, no és possible. Que un home De veure la gent que ha marxat encara. Quin cinisme. Un home com vostè digui aquestes coses. On és la seva consciència? On és els seus sentiments humanitaris? A Sant Boi hi ha més savis que aquest. Aquest senyor és el pare de la Maria. Ho té entès i està disposat a tot. A tot! El pare de la Maria. Sí, el pare de la Maria. Home, s'alegra molt de conèixer. Com va? No n'ha per res vostè com va. Un altre boig. I em sembla que els matafaluguer i Picafort no hi s'ha de jugar vostè, I no t'agrada la treballa intensiu aquest home? Que és antropòfag, pot ser. I conteniu-me, senyor. Sóc el pare de Maria. Ja ho sé, i què? Com que què? Vull dir que no ho dubto, i ho celebro. Quin cinisme. Però vostè no és el pare del nen? Del nen? Està clar que ho soc. I perquè sóc el pare del meu fill, he de tremolar davant d'aquest home, eh? Si tu seguim-me contenint, senyor, seguim-me contenint. Però es pot saber qui és el pare del seu fill? I la mare? Doncs la mare és
Ai, la mare, si dic, adéu pessetes, adéu tot. Contesti, faci un favor, qui és la mare del seu fill? Doncs és una dona. Home, si no t'ho pots no dir. Una dona veïna, una dona veïna que viu aquí dalt. Vostè es vol enganyar, No tracti d'enganyar-se, A nosaltres ens ha dit i assegurat que és Maria. Vet aquí perquè vostè volia casar amb la minyona. I vet aquí el desesper del Matafort i Picafaluga. Matafaluga i Picafort! Sí, però és que en el fons tenen raó. És que la veïna, la d'aquí dalt, també es diu Maria. Em sembla que això no és pas veritat. A nosaltres ens ha dit i assegurat que és Maria, la minyona, la d'aquí. Sí, Maria, la d'aquí. Però és que abans d'haver-hi aquesta Maria, venia a fer feines la veïna, la d'aquí dalt. S'entén la confusió? Maria un dia va reparar a mi. És el que diguéssim es va encapritxar. I jo, que sóc fràgil com el vidre, em vaig deixar enganyar. Parlem-ne. L'enganyada fou ella. Vull dir que em vaig deixar conquistar. Em sembla que tot això és fals. Sóc incapaç de dir-me mentida. Ho veu com és la meva filla? Ui, home, jo no m'agrada una pica faluga. Mata faluga, és que confon els noms. I bé, home, i si Maria, la d'aquí dalt, això, la d'aquí dalt, si està bé, doncs què ha de fer l'home si no guanyar-se el pa, Veu com era la meva filla? No es faci il·lusions, Aquell que busca és sortir-se'n del pas. Què vol dir? Què vull dir? Veurà, escolti'm, senyor Francesc. Sisquet, familiarment. Que em podria indicar on te podria escriure 4 ratlles? Vingui amb mi i li ensenyaré tot el que necessita. Vejam que tremarà aquest mal. Vejam si després d'haver lluitat tant em quedo sense pessetes. Amb permís. M'acompanya? No faltava més. Que poc ha durat el got. És el que jo he dit, que ha de fer obrer si no guanyar-se la vida. Aviam, què faré jo per saber la veritat? Oh, què és això? No m'ha dit ningú, senyor, que no sigui un matafalafugueta això que porto sota el braç. No vol escriure, Aleshores s'acompanya. A on? A dalt, a veure la persona que vostè diu que és la mare. Però com que l'acompanyi? Si ja no viu aquí. Es va traslladar, qui sap on para? Es va traslladar? Vaja, fins aquí les bromes, Però, Carme! Qui va fer? Què vaig fer? Se n'acaben les bromes, també greu, no tinguis paciència. Carme! Adéu, esperances, adéu pessetes, adéu tot. Una mana? Sí, atent. Prepara per anar d'unió carrer, aquesta nit. És el taxi de baix, Raül. Que se'n vagi aviat. Mira, ja no cal. Avui no me'n vaig, ell sí que demà. Verge Santa. Això faltava, bufa. Telegrafia que li puc anar i que quan me decideixi ja els avisaré. No marxaria tranquil. Mira, figuem allò que sol respondre a casa, m'és igual. I quedar-se aquest nit i dormirà amb la meva dona. Perquè el més lògic és que el meu marit es diria amb el domer. Per què no em va caure la llengua en rodó quan em va dir deixa'm la dona, Sisquet? Què us passa? Res. Res. Que se us sap greu que em quedi. Déu? I ara? Si és la mateixa alegria. Oi, tu? Just, la mateixa alegria, oi tu? Sí, la mateixa alegria. Oi, tu? Perquè el més lògic és que ell, el seu marit, dormi amb la seva dona. Amb la meva, millor dit. És que si jo sospitava que us sabés greu... De cap manera, Gràcies, us agraeixo molt. de cap manera vostè pot quedar-se a dormir aquí aquesta nit. Que no em puc quedar. Vol dir que, com que tenim les habitacions justes, sap, la de la noia, la del dispersió i la meva. I per què em vol més? Dormim al domer, el vostre llit, la noia al seu. I jo ja dormiré amb en Sisquet. Que vostè dormirà
que ella dormirà. Amb el Domer. I que jo dormiré. Xiquet. Què li passa? Què passa? Això es posa malament. Senyoreta, va bé. Què passa? Però parla, per l'amor de Déu. El nen que l'he deixat aquí que no hi és, senyoreta, l'han robat. Com? Han robat... Què dius? Han robat el nen? El nen? Senyoreta! Què té? Però calma. Cuidi, porti aigua. Ai, la senyoreta, ai, el nen! Va, Domer, cuida, vés que el metge. Calma. El nen. Calma. El nen. No deixarà d'anar mai. Que no crec. Anem allà, potser. Sí, bon ballets el que passem. I doncs, Que han robat el nen. que han d'haver robat. Jo, que l'he pujat a sa mare, a la veïna. Però què ha fet, desgraciat? Quin batibull. Si no ve amb el veïna. Que no ve de la veïna. La meva filla, llavors. De qui és ell, si no? Que no li vaig dir que se'n fia del que li deien. Què passa? Tu! No som pas ton pare. Agafa que la mata. Què, filla perversa? Què has fet? Que si per anar per l'ull i pica fort. Un nom que l'he regat per al damunt. Anna! Un fill teu. Meu? Per què no et vas morir el dia que vas fer-li disparar? Família! No l'heu tret, aquest pagès. Però no se'm presenta a casa amb la criatura. La meva promesa o la porta diu, tingui senyora, son fill de part del seu pare. I tanca la porta i se'n va. Però no passa res. Vagi a buscar el metge de seguida, sisplau. Vagi a buscar el metge. Ja aniré jo. Aquest que m'ha dit que la mare era la veïna de dalt. Qui és, Sisquet? No li faci cas. El Domer, cuita. Vaig a l'usar. Vaig a l'usar. Vaja, on embolics s'han armat aquesta gent. El meu fill robat, el meu fill. Però què diu? Pregunta pel seu fill. Quin fill? Quin fill, aquest? Quin fill vol que sigui? És que no coneix aquest de la Maria. El meu fill meu, no m'ho cal. Tingui, senyora, tingui. Vaja, on embolic. I quantes mares crec que m'han Ara penseu en l'embolic de tot això. Què has de dir? Què has de dir, la meva dona? Sisquet. Carmeta! Sisquet. Carmeta! Sisquet. Carmeta! Qualificació. Pare, fill, no ets dit aquesta casa! No queixes moja missió! De manera que la criatura és teva I de què? i us estan tranquil·les? Quina pena haver-te conegut. Ets una perduda. Escolti, faci el favor, qui és vostè? Maria, té el meu nen. Que qui sóc jo? Fixa't bé en mi i veies què et diu el cor. No el conec pas de res, jo vostè. No? Ja em veuràs si coneixes aquesta. És el retrat que m'ha desaparèixer de l'armari. Són els meus pares. Sí, són els teus pares i els meus. Llavors, doncs, vostè és, tu ets, No tutegem. Ricard. Carmeta, no te'n fies, que t'ensenyi la partida de naixement. I que es canvià el nom per qüestions del servei. Ricard, que no tenia altre deliri que trobar-te i que avui n'estava de dir. Ricard, que havia somiat amb una germana digna i honrada i la troba. Digna i honrada, com ell la vol. Vaja, si és que la pobresa no és cap deshonra. La pobresa no és cap de deshonra, però aquesta criatura sí que ho és. Per tu i per mi. No ofenguis amb un angelet, Ricard. No l'ofenguis i té, vés-se'l. Sols un bes podràs veure la premsa que s'infligís de ta germana. Vés-se'l. És fill legítim de la teva germana i del meu marit. Nenguis l'escauler. I és el teu marit? Sí, aquell que vostè volia casar amb la minyona. Aquell pare tan deshonrat al nen. Què fem? Aleshores, Baldomer és un canalla. Us estàvem burlant tots tres miserablement de mi. Ho feia per necessitat. Perdona'ns, Ricard, perdona'ns. I on és Baldomer? Ha anat a buscar el metge. El metge servirà per ell. Deixa'l, i té. Fes un petit de nebot. Li diem Ricardet, com tu. Volia recordar el teu germà, el que creia que no tornaria a veure mai més.
l'últim nom que els teus pares pronunciaren abans de morir. Ricard. Carme. Estic emocionat. Un pare pelut que pot plorar. Sembla un final de pel·lícula, això. Està aquí. Aquest ha parlat amb el nostre cas. Però l'has conegut? Qui t'ha fet això? Que l'havia aquí. Què t'ha passat, Tonet? I cosa, para preguntar-lo, usted és un cínic Què estàs dient? i una paruda. Aquest el donaràs tu. Segurament! El boig! Vingui aquí. I perdoni aquest senyor. No la perdonaré mai a la vida. Pensi que la culpa no la té sinó un murri que s'ha fet fonedí. Res del que ha passat és veritat. No, així que vaig anar Això ja li donarà la Maria. I després jo seré padria. Ui, no corri tant vostè, Primer que em valgui per gendre. Ja ho crec que li convé per gendre. Pensi que l'endemà de casats, en Tonet serà amo d'una donaria a sa poble. Sí, ha estat tot sí. I vostè serà el padrí d'un got de farogueta. Sembla que ja va dir-ho madre. Carme, és que els meus braços s'han acabat els sofriments. I els corredors també s'han acabat? També. Però tu sabies que jo era ta germana? També, com sé que en Baldomer m'ha tret una muntanya de diners. Quan la replegui, el faig pols. I quan la replegui jo, Jo he fet escaus? Ja ha passat el temporal? Mireu-se, arriba la meva, t'he de matar. Deixa-la estar. i la meva, Que afortunadament i gràcies a ell he tingut la sort de poder-nos reunir amb vosaltres. Si Tonet, deixa'm. En Raül té raó. Gràcies a ell s'han acabat moltes coses. Fins al punt que mai més cap més corredor tornat a trepitjar aquesta casa. Baldomer, ja ho veus. T'havia de matar, però t'abraço. Tu no saps el favor que em vas fer aquell dia que em vas dir... És la dona, si és que...